Hola, sóc Vicent de Rivella. Vos presento la meva última novel·la, Unes veus a l'altra part del mur, la publica Editorials Bullet i va guanyar el 38è Premi Enric Valor de Narrativa Juvenil. La història parla d'una adolescent que es diu Paula i té la sort o la desgràcia de ser capaç de veure fantasmes des que era petita. Això, lògicament, marcarà la seva existència i es veu agreujat quan, als 15 anys, mor son pare i es veu obligada a viatjar a Barcelona a casa de la seva àvia. Allí coneixerà els secrets de la seva família, uns secrets que són horripilants i que arrossegaran també, en certa manera, a la jove protagonista. Espero que us agradi i que gaudiu d'aquest espai de terror que he creat en aquesta novel·la.